Vaig començar a jugar a hoquei quan jo tenia 4 anys, perquè una amiga de mi mare em va portar un pavelló a veure un partit i em va enganxar molt i vaig començar i no vaig poder parar fins ara. Així comença la trajectòria de Carla Castro, des de ben petita sempre vinculada a les TIC, els patins i la pilota. Els seus inicis estan lligats al club hoquei Patins Bigues i Riells, on hi va estar 5 temporades. Més endavant va decidir canviar d'aires i provar sort a Palau-solità i Plegamans. Finalment, i des de ja fa 5 temporades, la Carla defensa l'escut del club hoquei Cerdanyola. A Cerdanyola estan intentant que pugem molt les petites, que aconseguim arribar al màxim nivell en el que es pot arribar i ens estan ajudant a poder millorar el màxim possible. Un treball que ha començat a donar fruits a l'Eurohockey d'enguany. El combinat verd i blanc va colar-se a la final femenina sub-17 després de superar el High Performance Roller Hockey. A la final va topar-se amb la selecció espanyola, qui va batre per la mínima el Cerdanyola. Malgrat no endur-se el títol, la Carla posa en valor el prestigi d'aquest esdeveniment. Va ser com... era tot molt professional, que et donaven tot de primera mà i et donaven com la visibilitat del que és el hoquei realment. Per primer cop en la seva història, l'Eurohockey va organitzar aquest torneig en categoria femenina, un aspecte que, sens dubte, ajuda a col·locar l'esport femení a l'alçada que li correspon. Jo crec que està prou bé, ja que així ajuden a que es pugui veure més l'esport femení, que hi hagi més visibilitat i la gent es pugui conèixer més el que és. La Santa Eulalienca va finalitzar el torneig com a màxima golejadora i va estar escollida dins del 5 ideal de la competició. A partir d'ara, la Carla afrontarà la segona volta del campionat de Lliga amb el Cerdanyola sub-17, tot i que també forma part del Nacional Catalana i ha pogut debutar amb el primer equip d'Hockey Lliga durant la pretemporada.